Sempre he tingut clar que aniria a la universitat, però el grau aquest va ser casualitat de que jo volia fer això, educació social, però hi havia alguna cosa dins meu que em deia... No sé, vaig mirar tota la llista de graus i vaig anar un per un. I llavors vaig veure aquest doble grau i vaig començar a llegir informació, a mirar què era, i va ser com això, va ser casualitat, de que un dia, com per un impuls, vaig entrar a l'ordinador i vaig anar a parar aquest grau. D'aquesta experiència a la universitat espero poder créixer com a persona i desenvolupar-me en àmbits que no estava acostumada vivint en un poble petit, com sigui doncs amb la mobilitat o en viure de manera més independent. Llavors també tinc moltes ganes de conèixer gent nova, de tenir noves relacions, d'obrir el meu cercle social i sobretot doncs d'aprendre moltes coses, perquè aquests dos graus són molt interessants i segur que em canvien la manera de veure moltes coses i doncs de tenir, adquirir més coneixements. Ara mateix el meu futur és molt incert. Per això faig un doble grau i tinc com moltes opcions, però sí que prioritzaré alguna cosa com això que m'interessa, doncs, les associacions, ONG, per exemple, doncs, gestionar projectes en alguna ONG que pugui contribuir a donar oportunitats a persones que, per la raó que sigui, doncs, estan en situació de desigualtat respecte a les altres, doncs, poder contribuir a que tothom tingui les mateixes oportunitats, per exemple. I si no, doncs també m'interessa molt l'administració pública o la política, però això ho veurem amb els 5 anys aquests de carrera. Tot i que també és veritat que els moviments socials a vegades canvien més coses que la política en si, però sí que és veritat que si puc participar des de les dues branques, tant en moviments socials com també en la política, jo crec que sí, evidentment, des de les institucions és des d'on es poden canviar moltíssimes coses.